El Lleida arriba a l'última jornada de Lliga, depenent d'ell mateix per classificar-se pel play-off després de guanyar ahir en una final d'infart a l'Olot. Els blaus, que opten fins i tot a acabar primers, van encaixar al minut 90 l'1-2, però van acabar guanyant amb dos gols en dos minuts al temps afegit. La d'ahir és d'aquelles victòries inoblidables. El Lleida va passar en un sospir d'estar pràcticament descartat pel play-off d'ascens a dependre d'ell mateix per aconseguir-ho. Va ser un final tan intens i carregat d'emoció que al vestidor li ha costat dormir aquesta nit. Els 30 segons que passen des de l'1-2 fins que no treguin del mig, bueno, passen un munt de flaixos per al cap. Però bueno, ja t'ho dic, després pues, al llit, més fred, no? Penses i penses. I, bueno, la veritat és que ha costat molt dormir. Hi havia moments que encara m'exaltava, no? Perquè bueno, crec que el que vam viure ahir, no només els jugadors, sinó tota la gent que va estar fins al darrer minut, crec que bueno, estarà anys de tornar a viure un partit així, amb el que hi havia en joc també, perquè bueno, això passa a mitjan lliga i potser no li dones el valor que té. No? La plantilla ha efectuat aquest dilluns una suau sessió de recuperació abans de gaudir del dia de descans setmanal. La d'ahir va ser una batalla dura davant d'un rival que no va posar les coses fàcils, tot i no jugar-se res a nivell classificatori. Al vestidor s'insinua que l'Olot venia primat per un tercer. Bueno, jo crec que sí. Hi ha dos fets d'ahir que canten molt, no? Perquè el primer és que a la mitja hora de joc li mostrin una targeta groga al porter per perdre temps. Jo crec que això ja te demostra alguna cosa, no? Perquè, i després la celebració de l'1-2, doncs, bueno, però ja t'he dit, cadascú amb la seva consciència, ells sabran, potser si haguessin jugat com ahir, doncs, no estarien amb els punts que tenen, si no tindríem molts més, però bueno, a partir d'aquí, depenent de nosaltres, una jornada més, i crec que és el que està fent aquest equip durant tot l'any, doncs, bueno, és per treure's el barret. No? Mentrestant, el club es prepara pel desembarcament d'aficionats blaus a Badalona del diumenge que ve. Avui, una delegació del club s'ha desplaçat a Barcelona per visitar el camp del centenari. Nosaltres hem demanat 600-700 entrades. No sabem si ens donaran, o ens en donaran més o ens en donaran menys. Nosaltres creiem que les 600-700 les tindrem. No, tampoc no sabem avui la demanda que tindrem. Nosaltres creiem que tindrem això o potser tindrem més. Què donarem prioritat? A la gent que s'apunti a l'autocar. Nosaltres hem de donar servei a tothom que ve al club i s'apunta a l'autocar. Després, si sobren entrades, la gent que n'hi ha en particular, explicarem com farem la repartició de les entrades. L'última jornada de Lliga juga en horari unificat. Els partits es disputaran el diumenge a les 6 de la tarda. Ningú té el play-off assegurat. Després de la victòria d'ahir, el Lleida ho té a la mà. Victòria èpica del Lleida Esportiu en un maig d'autèntic infart. Els més de 5.000 espectadors que van assistir al camp d'esports van gaudir d'un d'aquells partits que seran recordats passats els anys, i és que tot el favoritisme que podia tenir el Lleida davant l'Olot, un equip ja salvat i que no s'hi jugava res, es va esvair al minut 8, quan Agustín, a la sortida d'un córner, feia primer pels visitants. El gol va descol·locar per moments els blaus. Al minut 16, Pau Torres primer i després Pau Bosch van evitar el segon. Però els de Celigrat, ajudats per una afició entregada, van reaccionar i van començar a portar perill a la porteria defensada per López. Al minut 22, Benyat feia les taules. L'empat, però, no era suficient per un Lleida que buscava amb insistència el segon. Miramón i Benyat ho tornaven a provar. Ja a la segona part, els blaus es van volcar a la porteria de l'Olot, però l'actuació de López sota pals evitava el gol. El Lleida, tot i la pressió d'un empat que no li era positiu, combinava i arribava en perill, però sense l'encert suficient. Quan més mèrits estava fent per marcar i endur-se el maig, una ràpida contra conduïda per Coro acabava amb l'1-2. Era el minut 90 i per moments el somni del play-off es complicava. Una vegada més, però, l'equip va treure l'orgull i el coratge necessari per creure que la remuntada encara era possible. Al minut 91, una gran assistència de Didac l'aprofitava Biel per fer l'empat. L'ambició i la fe dels de Celigrat no es va acabar aquí. Al minut 93, Agustín feia penal sobre Biel. Raúl Fuster assumia la responsabilitat d'un llançament que convertia i que feia esclatar el camp d'esports. A part de sumar lo futbolístic, perquè evidentment aquí els partits es guanyen i es fan gols, i n'hem fet tres, jo crec que és voler, no? És voler. Quan un vol de veritat algo a la vida, pues té opcions d'aconseguir-ho. I el que està claríssim és que contra més ambiciós és allò que vols, més te costa, no? El que passa és que el d'avui, bueno, si estàs un poquet fotut del cor, anar amb cuidado. Però jo crec que és voler, no? I una més d'aquest equip, que te'n podria dir diverses, almenys en els dos anys que estic jo aquí, una més. Aquesta, la estoica, posar el qualificatiu que vulguis perquè encaixarà, no? Però és voler.
Amb aquesta victòria, el Lleida Esportiu s'ha guanyat el dret a dependre d'ell mateix en l'última jornada. Serà diumenge al camp del Badalona, on es preveu un desplaçament massiu de l'afició blava.